Vaig a donar-te una mala notícia. No té bona pinta la lesió de Jordi. Cuida el baló, és boníssim per a Mauro. Mauro pica la cama. Marc Cirera, primer córner favorable a la Unió Esportiva Alzira. Ahí estan els moviments de l'àrea, el directe a la porteria, el cap de Gomis, a les mans de Manu. Allà va Belizón. Ui! Beli, tanca molt el baló. El cap del defensor de l'Alzira. Mare meua, Marcos ha rematat ahir. Condueix la pilota Álvaro, ahí va la contra l'Intercity. Álvaro que li dona una passada espectacular. Molt bo el passe de Álvaro per a David Torres, que no s'ha cregut que aquest passe podia entrar ahí. Que torna a deixar la pilota ahí per a Andy. Andy torna a centrar el baló dins de l'àrea. Ve des de darrere José García. I què és el que ha fet David Torres? Era fora de xoc de tota manera. Ortiz al mig per a Velotti. Velotti canvia l'orientació perquè entre per l'esquerra Peña. Peña prepara el toc en curtet per a Andy. Andy que ja la torna per a Peña. Peña busca anar-se'n cap a dins. Ahí va Peña cap a dins, que continua conduint en camp esquerre. La passada per a Andy. La centrada de Andy. El remat de Torres directament fora. Comença esta segona part. Ja el doble. Baló per a Jordan. Prepara la centrada. És en cama dreta. És Torres. Ahí Torres la deixa de pit para que se la quede. Ahí el baló per a Mauro. Mauro de cara per a Beli. Beli que bona la passada per a Bel. A Bel, el control de Bel és boníssim. Allà va Bel. A Bel en la dreta. A Bel en la dreta no pot. No li ha pogut donar-li forta. Ja s'havia col·locat baix d'espal Marc Cirera. Per a Peña. Peña busca la passada per a Torres. Ve Kaiser impedint que David Torres. Ahí va a preparar la centrada. Fa la centrada. El remat acrobàtic de Piqué. Álvaro a l'esquerra per a Peña. Peña ja en camp de l'Alzira, busca ahí el passe per a Torres. Torres i Kaiser ahí, com el pressiona, que bé. Pressiona Kaiser, ahí el baló finalment se'l queda. Josiel, este té velocitat i molt de desbord de perill. El baló per a Velotti, que ven un toc per a Peña. Peña que la deixa per a Piquero. Piquero que s'acomoda a l'esquerra. Gol de Piquero. El córner, anem a veure si l'estratègia. Ahí el baló busca dins de l'àrea, el remat de Kaiser. Quintana i Gomis demanant la Soler totalment sola. Ahí filtra el passe Beli, cau a Beli. Beli en un toquet, ahí ve para Guzmán. Guzmán en la frontal de l'àrea. Vamos Guzmán. L'apertura per a Bel. Bel que fica el centre dins de la Rasetge. Li tropeza en un defensor. Gol! Gol! Gol de la Unió Esportiva Alzira Bel. Belizón per baix de terra. Ja ha vist que li ha botat mal el baló. Josiel ja en camp de la Unió Esportiva Alzira. Ahí està l'atac, bona filtra el passe per a Piquero. No estava en posició antirreglamentària. El baló del remat de David Torres fora. Ahí va José García que fica la pilota en banda per a Heredia. Heredia prepara la centrada, ja s'ofereix Torres, també s'ofereix Piquero. Se'n va perfectament Heredia. Heredia la deixa per a Torres, parada de Pave en una mà a terra. Ja va el córner que es tanca molt, el remat. És que ahí té que eixir el porter, no me canso de dir-ho. Anem a veure aquests moviments. Allà passa, ahí el moviment no es maneja Germán perquè el baló no veia, fica la pilota ahí dins, li cau el baló, per favor, li cau el baló Lidón i Mena que la despeja. Torna a apretar el conjunt de Dani Pons. Es defèn l'Intercity, allà va Belizón que fica una rosca boníssima, allà va el remat de Kaiser, gol! De la Unió Esportiva Alzira Kaiser! Mare meua! En el 46 i mig, la Unió Esportiva Alzira acaba de marcar el segon, acaba de marcar Kaiser, han votat tots els jugadors al terreny de joc, la locura, perquè l'Alzira salvant-se en el marcador, torna a ficar-se 1-2 David, 1-2 és el resultat que està ara al terreny de joc en l'Antonio Solana. Torna a mirar el rellotge. Final del partit. A l'Antonio Solana torna a guanyar la Unió Esportiva Alzira per 1-2. Els tres últims encontres. I és que quan ha guanyat el partit l'Alzira? Quan torna a arriscar Dani Pons, trau el segon davanter.